primer lloc el que hem de dir és que són uns impostos, són uns pressupostos que clarament carreguen a les classes mitjanes i a les classes populars. És a dir, tenen un model impositiu de taxes que lluny de debatre sobre el tram de l'IRPF, lluny de debatre sobre la progressivitat de l'impost, el que fan és directament gravar igual, exactament igual, a qui pot pagar més i a qui no pot pagar. Aquesta és una realitat. I això com es fa? Doncs es fa amb l'increment del cànon de l'aigua, es fa amb l'increment d'un nou cèntim, ja no sé si serà un cèntim o serà un duro o no sé què serà, sanitari, perquè es va incrementant encara més, sobre els hidrocarburs. Tindrem un increment, com vostès saben, de taxes a l'educació, a les universitats. Tenim també un manteniment d'un impost que el senyor Mas al seu dia va dir que trauria i que no treu, que és el de patrimoni, però en tot cas amb aquest estem d'acord des de Ciutadans, que es mantingui. I després una retallada també, per segona vegada ja, una segona onada de retallades en sous públics i de prestacions, en aquest cas, dels servidors públics. Per tant, el que fan en definitiva aquests pressupostos és anar a recaptar diners exactament de la mateixa manera aquells que no arriben a final de mes que aquells que tenen grans fortunes. Aquesta és una realitat i, per tant, no estem d'acord amb no debatre impositivament, sinó en fer un impost que gravi per tothom igual. I, a més, una cosa que ens sembla molt greu, que és una novetat que ja els dic que políticament estem en contra, és de Ciutadans, però que creiem que constitucionalment parlant i jurídicament parlant també podem parlar d'un impost de dubtosa constitucionalitat, que és l'impost sobre els fàrmacs, l'impost sobre els medicaments. Perquè li poden canviar el nom, li poden dir tiquet moderador o tiquet de la compra o el que vulguin, però la realitat és que és un impost sobre les persones i sobre que consumeixen fàrmacs, sobre els malalts, sobre les persones que necessiten aquests fàrmacs. Sembla, perquè ens entenguem, el senyor Macià Alavedra pagarà el mateix, o el senyor Millet, que un senyor que estigui a l'atur. Pagarà el mateix pel consum d'un fàrmac. I això no és de justícia. No és de justícia. Per tant, nosaltres estem en contra, primer, de que es posi un impost, que li diguin que el nom que vulguin, però és una taxa sobre els fàrmacs, i segon, que tothom pagui per igual. Per tant, estem en contra.